George Simmel es va iniciar en el món de la fotografia quan era un adolescent. Amb 14 anys es va comprar la seva primera càmera i va començar a fer encàrrecs pel diari local. Des d'aleshores, i ara té 78 anys, no ha parat de fer fotos. En aquest temps ha anat forjant una carrera artística en què sempre ha estat fidel al concepte del fotògraf com un observador que no intervé en l'acció que està captant. My kind of photography is deals with spontaneous action. The fact that I can get a beautiful design when somebody's moving, to me is a miracle. Les seves instantànies són simples i elegants i ofereixen una interpretació subjectiva que parteix del respecte cap a les persones retratades, la precisió de la composició i l'acció espontània. For me, subjectivity is always important. That doesn't mean that you're using your ego to make the picture the way you want the picture. But the subjectivity comes from how do I feel about things and when do I press the shutter. La seva privilegiada mirada ressegueix més de mig segle captant des de les ciutats de Nova York i Nova Orleans a celebritats com John Kennedy o Marilyn Monroe. De fet, Simmel va ser un dels afortunats assistents a la sessió en què Marilyn va posar sobre unes reixes de ventilació, immortalitzant un dels moments més famosos de l'actriu durant el rodatge de La Tentación Vive Arriba de Billy Wilder. I love texture. Photography, black and white photography does wonderful things with texture. And I loved the dress that she was wearing. She was beautiful, the dress was beautiful, the lighting, it was good. The whole thing was good. Tot i que aquesta va ser l'última foto que va fer aquell dia perquè la va fer d'amagat i el van enxampar fent-lo fora del rodatge, aquesta amb una Marilyn seriosa i pensativa perquè s'acabava de discutir amb el seu marit Joe DiMaggio és la seva preferida. Tot i haver retratat algunes de les personalitats més importants de la història dels Estats Units, Simmel està molt orgullós de les fotos als treballadors anònims. My favorite photograph is a strange one. It is the workers, I call it the goose, where they're just before they're going to work, and one of the workers is goosing the other worker, and he's jumping up in the air, and it's like a beautiful dance. There's the three men with cigars, and it's very real. It's to me, it's an important photograph. And it's in a museum, it's in two or three museums. They think so too. La mostra ofereix una oportunitat única per descobrir l'obra d'un autor encara poc conegut a Espanya, que ha sabut captar amb la seva càmera l'energia i l'esperit d'una època. Això sí, perquè les seves fotos avui es puguin veure als museus, el millor és portar la seva Leica sempre a sobre.